Hola, bon diumenge a tothom. Mireu, el dijous Loft em va prendre el pèl. I de quina manera? Un m'encanta a Facebook. És una perruqueria que es troba entre la plaça del Gra i la plaça Catalunya, al costat de Can Jeroni. Potser alguns de vosaltres la coneixeu. I van ser molt amables i van oferir un servei excel·lent. Avui reclamo més atenció per aquest servei bàsic. Un servei que no és de luxe, sinó ben al contrari. Gràcies per la vostra consideració i esforç per adaptar les condicions del vostre servei, sobretot per adaptar-les als col·lectius de més risc. Avui us recitaré un poema que està dedicat a Loft i al gremi de perruquers, per fer-nos sentir ben renovats. De màgic com. T'alteres si et pentino. Alertes la buidor. Fas embogir la ira. L'estel i el congost són el teu cabal. Emperò, la fornida boira manté el misteri si tu li ho demanes. Només si tu així ho vols. Endebades passen les hores, nou màgic com. Bon diumenge!